Bon dia, fa frescor a totes les illes, però sobretot se nota a Menorca, també a punts del nord de Mallorca. Per exemple, en aquests moments tenen només 5 graus a Cala Galdana o també 9, per exemple, a Artà, 8 també en el cas de Maó. Vaja, temperatures al nord relativament baixes que contrasten, en canvi, amb aquests 14 i fins i tot 15 graus que tenen a punts com per exemple Palma o també Eivissa i a Formentera. Temps contrastat, però notable baixada de la temperatura i tot això acompanyat també d'algunes ruixades. Ara mateix vos ho expliquem amb un dematí que ja està complicat perquè fins i tot han tingut calabruixades. Bé, veiem aquestes fotografies, aquest resum del dematí que començava amb certa tranquil·litat, amb domini del sol, però ja al dematí de pressa veien cúmuls a moltes bandes de les illes amb ressac encara marítim, el temporal que a poc va a la baixa i, com comentàvem, aquestes ennivolades que creixien amb força i que deixaven ruixades de poca durada però eren intenses, fins i tot acompanyades d'una mica de calabruix. Ja veus com estava la carretera entre Caimaire i Lluc amb una mica de calabruix petit, sempre era de mida petita, i a Menorca sí que ha estat més tapat, ha estat l'illa allà on el dematí ha estat més gris sempre, també amb ruixades puntuals, és allà on ha plogut més avui de matí i ja veus que han rebut moltíssimes fotografies d'Arcs de Sant Martí. I també calabruixades a Menorca, ja veus com quedava el camp de futbol de Ferreries ben blanc amb aquesta calabruixada que hi havia entorn de les 10:30, 11 del dematí. I parlam de més calabruixades perquè també ens han enviat aquest vídeo un moment puntual de mitjana de matí, com també feia una mica de calabruix a Caimari, on avui hi havia la fira de l'oliva. I ja veus com teníem aquest temps complicat, això sí, ha durat poqueta estona, aquestes enruixades. Repassam més coses, perquè si veiem el temps en directe, començarem per Menorca, una bona negror, ha plogut i ha plogut bastant, perquè pensaven que hi plouria un poquet manco, no és que hagi plogut molt, però sí que entre 5 i 8 litres per metre quadrat al conjunt de Menorca pensaven que no serien tan destacables i encara pot ploure avui a hora baixa, ja veus 8 graus només en aquests moments, vent de tramuntana, per exemple també que en 8 litres per metre quadrat es Mercadal, 6 a Cala Galdana, el cas de Maó entre 4 i 5. Bé, anem a un altre punt de contacte, en aquest cas anem fins al Puig de Randa per comprovar com aquí a l'interior de Mallorca fa bastantes estones de sol. Atenció, perquè encara creixen aquests cúmuls a punts de la Serra de Tramuntana, on si hi arriba a caure qualque ruixada avui hora baixa vespre, la cota de neu anirà baixant entorn dels 1.100 metres avui que vespre, però això sí, baixant de cara a demà. Repassam un altre punt de contacte, en aquest cas anem fins a les Pitiuses, era allà on pensaven que podria ploure un poc més i ha plogut, però no gaire cosa. En aquests moments, 14 graus a la Savina amb aquest vent de tramuntana, cel bastant ennivolat. I anirem fins a Sant Josep per comprovar com també tenim bastantes ennivolades. El vent és de mestral, també 14 graus, la humitat relativa baixa. Esperem que avui a la baixa s'animi un poc més, en el cas d'Eivissa i a Formentera pel que fa a precipitacions. Repassam ja a les plogudes que hem tingut avui, perquè, de fet, com comentava, són temperatures mínimes, no són plogudes, són temperatures mínimes que eren relativament baixes. Per exemple, destaquen aquests 3 graus només de Campos, 4 a Cala Galdana, també el cas de Maó quedaven bastant baixes les temperatures mínimes, 2 graus, per exemple, en el cas d'Alfàbia. Repetim, no és pluja, són temperatures mínimes d'avui de matí. Bé, repassam ja també més coses, perquè han tingut aquesta baixada destacable de temperatura, ho han dit durant tot el cap de setmana, i aquí veus l'evolució del termòmetre en el cas d'Alfàbia des de divendres, quan tenim entorn dels 17 graus a les 8 del vespre de divendres, i al llarg del cap de setmana ha anat baixant progressivament aquest termòmetre. Ahir, sobretot, era quan va baixar més, i avui se manté entre aquests 2 i 4 graus que tenen en aquests moments. Per tant, a la Serra de Tramuntana hi fa fred, podríem dir, d'hivern. I anem a repassar ja anem a repassar en aquest cas les imatges del satèl·lit Meteosat per comprovar com estem envoltant de bastantes ennivolades, les més aparatoses. En el cas de Menorca ja veiem que estava bastant ennivolat i amb possibilitat sempre d'aquestes petites ruixades. Ruixades que ja els tenim aquí a les illes perquè, de fet, sobretot se nota en el cas de Menorca aquestes precipitacions que deixaven entre 5
i 8 litres per metre quadrat, de manera momentània sempre en Calabruix, i en aquestes darreres hores també ha començat a ploure ja cap a punts del nord-est de Mallorca, precipitacions també de manera momentània en forma de Calabruix. Ja veus aquestes ruixades que també apareixien en aquest cas cap al nord de l'arxipèlag. En conjunt, temps marcat encara per aquesta fredor que continuarà encara demà, perquè parlarem que demà encara tindrem aquesta borrasca en torn d'Itàlia, per tant les isobares vendran de component nord i demà se torna a reforçar el vent. Avui és notícia que ha afluixat molt aquest vent, però demà tornarem a parlar de tramuntana moderada en qualque cop fort. Bé, ja anem a conèixer aquesta previsió d'avui cap vespre, que ens indica un cel molt canviant, amb plogudes que no han de ser generalitzades, però puntualment en forma de Calabruix. Com comentàvem, la cota de neu anirà baixant. Avui, a hora baixa de tard, vespre, podríem tenir aquestes ruixades en forma de neu de cotes més altes de la Serra Tramuntana, en torn dels 1.100 metres, i esperant que s'animin un poc més aquestes plogudes també en el cas d'Eivissa i a Formentera. Vent en conjunt que bufarà fluix, però temperatures bastant més baixes que no ahir. A Eivissa i a Formentera demà esperam que novament pugui tornar a ploure, amb plogudes que pensant que seran més quantioses que no avui, més generalitzades, fins i tot puntualment en forma de tempesta. Atenció a les calabruixades, aquest vent demà que tornarà a ser de component nord moderat, i parlaríem ja demà temperatures màximes entre els 11 i 13 graus. A Mallorca també s'esperen plogudes, un temps novament complicat. No pensam que plogui per tot, però aquí on ho faci serà en forma de ruixades més fortes que no avui. Cota de neu situada en torn dels 800 metres, baixant a 750 metres, temperatures mínimes baixes, fins i tot gelades a la Serra de Tramuntana i bona part de l'interior de Mallorca, mínimes entre 3 o 4 graus, i també parlarien que no pujarem d'aquests 11-12 graus de temperatura. El vent també serà moderat durant tot el dia. I a Menorca també aquest temps, interval de núvols, estones de sol amb possibilitat de ruixades, tornarà a fer fred demà entre 10 i 11 graus, com a màxim, a més amb aquesta tramuntana que farà que la sensació sigui de fresca. El vent, per tant, de força 3 a 5, que tornarà a ser de tramuntana, també de gregal, tornarem a tenir ones de 2 a 3 metres, preferentment a tot el nord de l'arxipèlag. I la banda de previsió per als pròxims dies, allà on plourà de manera més continuada o més dies serà a Menorca. Sempre podria ploure un poquet en forma de ruixada, no esperant que plogui molt. En canvi, a Mallorca, un poquet de precipitació i sempre parlaríem de vent. Dimarts seria de component nord, dimecres seria d'oest, i sí que podria ploure un poc més entre dimecres a vespre i dijous, preferentment a Menorca, també al nord de Mallorca. Per tant, atenció amb aquestes ruixades que hi pot haver aquests pròxims dies, que pensant que demà seran un poquet més intenses que no avui. Que vagi bé. Adéu.